Ens ha tocat la loto. Sí. Sí. La loto. He vingut a veure la família afortunada. Fes-me un petó, germaneta! Només a passejar han vingut? He quedat amb un ric. L'únic que em falta és un soci capitalista. Tu sempre mirant si em pots treure una pesseta. Anna, que has vist la butlleta? Que no és aquí. No. T'estimo. Estic penjada. M'havies de dir de què treballes. Sí, t'ho haig de dir, però em fa por. Per què? Soc prostituta. Només poden haver estat el teu germà Xavier o el teu fill Ferran. I te la fiques on t'hi càpiga la butlleta i els milions. Ferran! Poble Nou, capítol 2. No sabia on quedar, però a casa no podia ser. Què és aquesta història de la butlleta perduda? Ha desaparegut. El teu home és boig. Tu saps dels crits que em va fer per telèfon? Oi, tu saps què significa que et passin per davant els milions de la loto i quan ja et penses que són teus desapareixen? Ja ho he mirat bé. Sí, oi tant. Què passa? No sé ni com començar. Segur... Segur que... Que què? No has estat tu, oi? Ah, em volies veure per acusar-me, també. Un mal moment el pot tenir qualsevol. Sisplau, jo et demano Rosa, que... per l'amor de Déu, prou. No hi tinc res a veure amb aquest assumpte. No sé què pensar ni què fer. I si és un embolic del teu home? Què? Fa veure que ha perdut la butlleta i s'embutxaca els calés sense haver-te de donar explicacions. Tu diguis bajanades. Però que no és una bajanada carregar-m'ho a mi. Els homes de la família només em doneu que disgustos. Qui hi ha a casa? Ai, no t'he sentit entrar. Qui hi ha a casa? Ningú, estic sola. El pare ha anat a treballar, encara que era molt tard, no sé quina excusa els hi donarà. Sembla que s'hagi tornat boig. I la mare? També ha sortit, i el Martí és a classe. Encara sóc el lladre de la loto? Algú se les havia de carregar. Sí. Au, ajuda'm a plegar roba. Quin mal rotllo, tot plegat. Aquesta història et servirà per escriure una gran novel·la. Sí, i guanyaré el Nobel. Jo hi crec en tu. Arribaràs a ser una gran novel·lista. I tu? Hi creus en mi, tu? Sé que no ets cap lladre, però també sé que ets un tarambana, tal com diu la mare. Menys tu no comencis, eh? Perdona? No sóc tan fill de puta com es pensa el pare. En el fons no ho pensa, l'Otto a part. Sí que ho pensa. I encara perquè no sap moltes coses. Quines coses? Quan siguis major d'edat te les explicaré. Em faràs una altra novel·la i guanyaràs un altre premi. D'aquí 4 dies seré major d'edat. Explica-m'ho. Tinc una amiga. De quina mena? De ficar-vos junts al llit? Sí. Saps a què es dedica? A què? Jo no ho sabia quan la vaig conèixer, eh? No ho xivis als pares. Per qui m'has pres? Es diu Mònica. A part de tenir 2 o 3 clients més o menys fixos, posa anuncis al diari. Anuncis a la secció de contactes. Què és una...? Però no una qualsevol. No t'ho semblaria si la veiessis. M'estima. I tu l'estimes? M'agrada molt. No sé si l'estimo. Em vaig quedar fet caldo quan ho vaig saber. On la vas conèixer? Un bar de copes. Jo anava amb el Santi. I ella què hi feia al bar? No buscava clients. Sortia a distreure's com tu o jo. Vam començar allò fent broma i vam acabar al llit. Ens vam veure uns quants dies. I de sobte m'ho engalta.
I jo que em quedo veient visions, no? És una puta. Primer penses, ja m'has vist prou, tia, però... no ho sé. Tirada perduda per tu. No sé si me'n podré desenganxar. Se suposa que... en fi, ella diu que pren totes les precaucions del món amb els clients. Si mai enganxo la sida, no serà per culpa seva. No sé què dir. Ves en compte. Sap un desgraciat. No dic pas, això. I droga, què? Ui, no pateixis. Té moltes conegudes que estan penjades de la xeringa. Només de sentir-la parlar se li posen els cabells de punta. Ei, això diu... suposo que vol més que l'oblidi, no? Suposo que sí. Vigila. Imaginin quin disgust tenir la fortuna a les mans i veure com s'escapa de la manera més poca solta. Oh, com pot ser que no haguessin parat més compte? Tinc una família que és una olla de cols. Vol dir que no s'ho havien inventat, això de que els havia tocat la loto. Tant de bo. La meva neboda sempre jugava la mateixa combinació. Una poca soltada de combinació. Des de feia molt de temps. I ara què? Hi ha sospites. Això pot ser la destrucció de la família. Per anar amunt i avall se m'ha fet tard. Amb els nervis ja em ve la migranya. Ferran, fill, un altre cop que no vinguis a dormir, avisa. No em facis patir. I què hi fas aquí? No hauries de ser a la feina. Ha hagut de donar moto a un client, no, Ferran? Més o menys. Ferran, hauríem de parlar. No he robat res, jo! Esclar, les coses desapareixen per art d'encantament. Arribes molt d'hora, tu també. He buscat una excusa per anar-me'n de l'oficina, al capdavall amb la poca feina que hi ha. Almenys allà no t'escalfes el cap. Si et descuides, ja ho sabien que ens havia tocat la loto. Com que vaig trucar a l'Artur perquè em mirés la combinació guanyadora, em va treure conclusions. Però si no li vas dir res. No ho sap tothom, malgrat que no ho haguem dit a ningú. Doncs a l'oficina també ho saben. Diguin si li s'ha muntat quan els he dit que havíem perdut la butlleta. Hem procurat animar-te. No hem parat de riure-se'n de mi. D'això en dic bons companys. Amb les ganes que tenia de marxar d'aquella oficina de la punyeta. A més, fa aigües. S'hauria mort d'enveja. Doncs no, em tenen allà, com sempre, però més fotut. Hauràs d'ofegar les teves penes emborratxant-te. Molt graciós. Què hi fas, tu, aquí? Que també t'has buscat una excusa per anar-te'n de la feina? Ha hagut de sortir per un encàrrec. No deu ser que tens la butlleta desapareguda i ja no et cal anar a treballar? Ja hi tornem a ser. No pararé fins a saber qui és el poca vergonya que ens ha fet això. I si cal anar bufetades, a bufetades. No m'amenacis, pare, que al final em cabrejaré. Tu a mi no m'alces la veu. Tu calles i aguantes. Vols saber la veritat? Sóc aquí fora d'hores perquè no treballo al taller. Què? Que t'has tornat a quedar sense feina com un perdut? Esclar, ja hi ha el pare que paga. No em feu falta per res, per res. Així no es pot viure. Pareu d'una vegada. Hola, Andreu. Com anem? Bé, i tu com tens la cama? El metge em diu que em moc massa, però no li puc fer cas. Hi ha feina. D'això et volia parlar. Vols un anís? No, espera. No he vingut per l'anís. Ah, no? Mira, a mi m'és igual ser aquí que allà i he pensat que uns quants dies podria venir a ajudar-te a dur la bodega. Ai, Andreu. Però si no puc pagar cap sou, jo... Però qui ha dit res de sous? Em distrauré, això sí, l'anís diari de franc. Que ho dius de debò? Victòria, amb els anys que fa que ens coneixem, quantes vegades creus que m'he col·locat darrere d'aquest taulell? Vine aquí, que et faré un petó. Ui, val més una mica la porta que un parent a Mallorca. Desgraciadament no em fio de tu, Ferran. No sé on vas, no sé amb qui surts, i per postres no fots bronca. No vull sermons! Tu, escolta, tu a mi no em contestis ni m'alcis la veu. Em carrebaràs una bona bufetada avui. Prova-ho. Deixeu de discutir, no em feu patir d'aquesta manera. Ja està bé, fa massa estona que m'estic a la meva habitació sentint ximpleries. Tu no t'hi fiquis, que tu s'has barallava ni un tercer va rebre. A la meva germana te'n guardaràs prou de tocar-la. Però ja n'hi ha prou, tu de què vas amb mi? Perdó, passeu pel mig, que et ja fa una trucada. Calleu davant del nen, no li doneu mals exemples. No, per mi ja podeu fer. Aquests exemples no li venen de nou al Martí. I tot per la punyetera pela. Per molta pela, nena, per molts milions. Deus trobar que són fàcils de guanyar, tu. Tot per la meva butlleta de la loto. Martí. Martí, què hi tens a la mà? Paper. Porta. Ai, deixa'm que estic trucant. Porta. És la butlleta.
Què? És la butlleta premiada! Sí que ho és! De debò? Un, dos, tres, quatre, cinc, sis! Verge santa! Per què la tenia el marrec de la punyeta? Clàudia, perdona, jo us tinc un problema i ja tornaré a trucar, eh? Adéu. Tu, carallot, des de quan la tenies, la punyeta? Es pot saber? Doncs perquè necessitem un paper per apuntar un número, carai. Esclar, i com que necessitava un paper per apuntar un número, va i agafa la punyeta, no et pot? Per apuntar un telèfon, haver-nos fet patir d'aquesta manera. Oh. Total, que tornem a ser rics, oi? Això espero. Ara que això no surt d'aquí, si no és per anar a parar al banc. I tu passa, passa d'aquí. Avui te n'hauries d'anar al llit amb les galtes ben calentes. Per un paperol que agafo tot això. Au, que avui hem d'estar contents. És com si ens hagués tocat dues vegades. Em sembla que el meu cor no ho aguantarà. Oh, tal com deia no sé qui, ves tal que bé acaba, eh? I per acabar-ho millor, foto el camp. I us deixo celebrar-ho tranquils, eh? Au, vinga, queda. Tu no tenies la culpa de res. I el meu germà tampoc. No. Un malentès és un malentès. Me'n vaig. Us ho passeu bé. Vinga't una estona, va. No pateixis, estic bé. Trobo que no n'hi havia per tant. Total. Ferran, em pensava que no tornaries. Jo també. No sé què hi feien aquí tantes ampolles. Només eren un destorb. Deixa-les estar, no vull que feinegis. Tu calla! I admira les meves habilitats de bodeguer. Op! Digui. Ah, Rosa. Ja esteu més resignats. Què em dius? On era? Oh! Oh! Ai, quina gràcia. Ai, noia, mira, a mi me'n fa. La qüestió és que torneu a ser rics. Que ja han trobat-la. Ah, sí. No, no la torneu a perdre ara. Oh, de vosaltres ja no m'estranyaria res. Bé, doncs, estic molt contenta. Imagina't. Sí, penja. Ara esteu una mica atabalats, oi? Adéu, adéu. Sí, senyor. Després de tant plorar, han tornat a trobar la butlleta. Però de mi no se'n recordaran, no. Sí, ara els pares remenaran diners. Però a mi què? Ja no aguanto més en aquella casa. Ells voldrien que em col·loqués en un banc o una cosa així. Però a mi m'agrada una altra mena de feina. No sé què fer. Fes el que vulguis. Almenys amb mi. Amb tu ja sé què haig de fer. 21 anys i més penjat que un pernil. Si vols, vine aquí amb mi. Ho dius de debò? M'agradaria molt. I de què visc, eh? Jo et puc ajudar. No, Mònica. És el teu nom de veritat? Ai, calla. Si visquéssim junts... Et puc mantenir, Ferran, no té res de particular. Va, vine a viure amb mi. Què hi dius? És aquesta la gran meravella? No em diràs pas que és lleig, oi? Espera mirar-lo tot per dir-ho. No t'entenc, mare. El nostre pis està molt bé. No sé quina mania t'ha agafat de sobte de voler canviar de casa. Encara no sé si podré. Aquests pisos són molt cars. Per això mateix, jo no em vull canviar. Aquí hi ha molta més llum. Però allà hi tenim les botigues conegudes, els veïns coneguts i els amics coneguts. Jo ja estic la mar de bé. Què et passa? Què m'ha de passar? No ho sé, havíem fet plans de tirar un envà i repintar les parets. I de cop i volta vens amb la cara esverada i em dius que ens anem anar. Amb cara esverada? Oh. Imaginacions teves. Per què ens hem de canviar a barri? Hi hem viscut tota la vida. A mi encara m'agrada. Doncs a mi no. I per què? Digue'm la veritat, què passa?
Acabo d'ingressar la butlleta al banc. Tot eren reverències. Tot solucionat. Gràcies a Déu. També he anat a l'oficina de la Loto amb una fotocòpia de la butlleta. M'han felicitat cordialment, en fi, tot ha anat molt bé. És a dir, tot no. Què passa, doncs? No som els únics guanyadors. Amb aquesta combinació tan simple, ves qui t'ho havia de dir. Però alguna cosa ens tocarà, oi? Uns quants milions que he ingressat al banc a nom de tots dos. Has ingressat la butlleta a nom de tots dos? Sí. Però era meva, tot havia d'anar a nom meu. Això em passa per deixar-t'hi anar tot sol. Escolta, que no sóc el teu marit. Sembla mentida que diguis aquestes coses. Era jo la qui jugava. Si hagués estat al revés, tu no m'hi hauries deixat participar. Mira, me'n vaig a l'oficina perquè em fa vergonya sentir-te. Et fa vergonya, però ja me l'has fotuda. He hagut de trucar des d'una cabina per poder parlar amb la Clàudia amb tranquil·litat. El que mola és que la mare me n'ha de transmitar-les. Doncs tampoc no és tant. Trobo per saltar-li unes classes ja en el 5. Tu, jo i la Clàudia. Mira, ara ve. Hola. Què fa molt que espereu? No, què va. Mira, jo la Gala, has dit que no volia sortir sola amb mi. Doncs aquí el Miquel. Bé, tenim 3/4 abans de les classes. Entrem a una granja a prendre alguna cosa? Jo tinc una altra proposta. Tinc 3.000 peles per tirar. Per què no ens saltem les classes i anem al cine? No vull perdre les classes. No fotis. No, 3/4 i prou. Ei, jo sí, eh? Jo firmo. Anem al cine, xaval. No, mira, si la Clàudia no ve, no, anem a una granja. Ah, molt bé, no? O sigui que si la nena no vol, no anem al cine. Vale, anem a una granja. Quina canya! Què? No m'ho penses dir? Com és que de sobte tens aquestes ganes tan estranyes de voler canviar de pis? M'he cansat del vell. No m'ho crec, si de que estàs cansat d'un paio. Quan em canso d'un paio li dic a la cara. Ai, sí, és veritat, perdona. Ja no me'n recordava que tu ets una dona moderna i emancipada que utilitza els mascles i els llança com si fossin clínex, oi? Nena, t'estàs passant. D'aquesta manera de pensar teva jo en soc la previvent. Tinc mare, però no tinc pare. No necessites tu de pare. Mira, ja en parlarem. Però ara vull que em diguis per què et vols quedar aquest pis. Aquest barri és nou, bonic, ple de futur. Val la pena venir-hi a viure. Tu no hi vols venir-hi a viure per això. Ah, no? Doncs per què? Només sé que el teu comportament no és normal. Que no em vols dir la veritat, que m'enganyes. Doncs surt, si només fa una hora i mitja que te n'has anat cap a l'oficina. Pel que volia fer ja n'he tingut de sobres. Com s'entén, això? No estaven tan contents l'altre dia? I fotien tanta conya perquè havia perdut la butlleta de la Loto? Doncs que es fotin. He agafat la fotocòpia i els he refregat pels nassos a tots. Botifarra! Són ganes de complicar-te la vida. Tens mal ambient assegurat una colla de setmanes. No, perquè no hi tornaré mai més. A prendre pel sac. Què vol dir que no hi tornaràs? He anat al despatx del director i li he dit... Passi-ho bé. Has deixat la feina? Exacte. Just a la fusta. Soc lliure. Lliure! T'has precipitat. Potser sí, però m'he tret 20 anys del damunt. Soc lliure. Au, arregla't, que anirem a veure la tieta Victòria. Ara? Com vulguis, a l'hora que vulguis, tot el temps és nostre. Saps el que és això, Rosa? Doncs mira, d'ampolles, caixes, mals endreços i porqueries, el magatzem neix ple vessar. Doncs hi podríem fer un cop d'ull? Ah, fa vergonya entrar-hi. Hola, tieta maca, quins té? Venim a veure si ja fa bondat. Hola, tieta. Hola, Andreu. Maca. Com van les coses, Andreu? Anar fent. Pobre Andreu. M'ajuda a la bodega mentre la cama no se m'acabi de posar top. Però ara me'n vaig, que t'ha arribat millor companyia. No se'n vagi, no ens fa cap nosa. Me'n vaig. Ah, nois, i moltes felicitats per la rifa que us ha tocat. Gràcies. Sí, m'ha tocat a mi. Fins demà, Victòria, i ja ens mirarem al magatzem. Adéu. Adéu-siau, Andreu. Adéu, fins demà. Anaven a mirar al magatzem, tieta? A l'Andreu li ha vingut la idea de desembrassar-lo. Ah, no ho farem pas. Fa temps que no hi he passat. M'agradaria mirar-lo. Ara? Us omplireu de pols? T'afanejaré una mica. Tònio, és ple de trastos. No hi entro gaire perquè em porta massa records. Aquí es reunien els amics del meu pare. I aquella porta donava a les fàbriques i a les vies. Quan les fàbriques funcionaven i quan per les vies hi passaven trens.
Quan van tancar les fàbriques, això d'aquí fora es va convertir en un niu de delinqüents. El Fidel i jo vam decidir de mantenir la porta ben tancada. No, ara no hi ha ni vies ni fàbriques, ara hi ha un barri nou, la mar de maco. Ja us el regalo. Aquí el que havien de fer-hi era jardins per la gent del barri vell. Ja n'han fet, de jardins. I pisos cars, amb gent nova que es queda el que havia de ser nostre. És veritat. Si no fos perquè té la porta tancada, la seva bodega dona per un cantó al barri vell i per l'altre al barri nou, els edificis que acaben de fer. Això es podria aprofitar. Ai, me n'haig d'anar a casa. Escolta crits del pare, és tard. Segur que te n'has d'anar? Ja estem tan bé junts. Queda. Va, passa del teu pare, queda't amb mi. Estàs segura? I quan li he clavat el paio, el dia que el negoci s'enfonsi, ho llegiré els diaris? Ha fotut una cara de fàstic que no hauríeu d'haver vist. Trobo que no hi havia cap necessitat de dir-li res de tot això. Sí, pare, sí, ben fet. Que es fotin. Di el que penses, deixa'm un descansat. I si algun dia et calgués tornar a trucar a la mateixa porta, què? Tu sempre patint. Coi, sigues feliç per un dia. Tenim calés, estem bé de salut, què més volem? Passa'm el pebre, Martí. Sí. Digui'm. Ah, hola, Ferran. Sí, t'escolto. Què dius? No ho dius de debò, oi? Ferran? El Ferran, que us digui que no tornarà a casa, que no vol viure més aquí. La Loto ens durà mala sort.